I també als Estats Units, una jutgessa ha rebutjat la reforma que Donald Trump va anunciar a l'agost i que autoritzava la detenció indefinida de famílies de migrants fins que es resolguessin els seus casos, un procés que es pot torbar mesos o fins i tot anys en resoldre's. La jutgessa Dolly Gee ha argumentat que la reforma de Trump és contradictòria amb un acord elaborat l'any 1997 que limitava el temps d'arrest a un màxim de 20 dies en benefici dels nens.